Hola, bon dia. Et dic Maria Pilar Guitart i us passo a descriure un dels meus llibres més especials. El que més m'ha atrapat amb la seva lectura, fins al punt de no poder deixar de llegir, és La clave Gaudí. Em declaro fan incondicional de tota obra gaudidiana, però el llibre atrapa per saber barrejar perfectament la totalitat de l'obra gaudidiana de Barcelona amb la intriga de la búsqueda de diverses pistes en cadascuna d'elles, per acabar trobant algo inesperat, que no penso desvetllar per no espatllar-vos la vostra lectura. Doncs us la recomano, que llegigueu i espero que ho feu. Segur que us atraparà tant o més que a mi.